Natura. Fulls esqueixats del llibre d'una vida. El poeta apel·les mestres, el meu mestre i amic. Un relat de Carme Karr. Full 1. Els metges han dit avui a casa que calia treure'm de la gran vila, on la terra és socavada per a que s'escolin les aigües corrompudes i el cel tot ratllat per uns fils negres que l'ensombreixen i en los que els oronels no gosen reposar llur vol. Els homes de ciència han decretat que per a guarir el meu mal era precís l'aire pur de les muntanyes, les olors reïnoses de les pinedes. No volen que mos peus petgin altres catifes que l'herbei florit, la roca molsosa i la pinassa rostida, ni que cobreixi mon cap altra ombrel·la que la copa esmaragdina dels pins. Diuen que a mon cos no li calen altres essències que l'espígol, la farigola i el romaní, ni volen que ma cambra sia guarnida de cortinatges entorn de mon llit ni davant de les finestres, per a que els meus ulls, a l'obrir-se, s'omplin de la llum rosa de les aubades i s'acloguin al tard plens de la claror blava de les nits. Manen que deixi els menjars refinats de les cuines vilatanes i en llocs dels pans de Viena lleugers i daurats com joguines buides, me recomanen el pa moreno com les galtes de les pastores muntanyenques, i en comptes dels vins pulcrament embotellats que lluen llurs topacis i rubins damunt de les blancors i argenteries, diuen que me cal aigua pura, beguda en les mateixes fonts rocatanes, qual doll d'argent raja entre molses i falsies, i la llet escumosa i espessa que fa olor tèbia de ramat, i sota uns breus mostatxos de neu deixa un regust de violetes. M'han aconsellat que deixés l'embranillat cíngol de seda que cenyeix mon pit i ma cintura i que vesteixi amples túniques lleugeres, en les que mon cos, feble, se pogués moure lliurement. Els metges s'han esverat de la finor i transparència de la meva pell sota la que es dibuixen 1000 riuets d'atzur i de mos braços prims i de mon coll tan vincladís que el pes de ma negra cavallera fa de cantar. Han vist mos peus que aparenten el d'alabastre i m'han mostrat unes petites sandàlies per a les quines haig de canviar mes boniques sabatetes de comteseta del segle XVIII. I la paraula dels homes de ciència ha caigut entre els meus com màximes evangèliques. Demà, vaig a somiar que tinc ales de torta refraèstrega per anar-hi en somnis, des d'ara, vers la terra de promissió, on m'espera un niu d'àligues entre muntanyes, en aquell país de les llunyanies blaves, de les aubades color de rosa i de les postes d'or. Demà. Full 2. La casa pairal de la meva dida és colrada com el rostre de sos habitants. Davant d'ella estenen llur fullatge de petits pàmpols d'un verd mat i trist, dos lledoners gegants que ombregen el parri. Les finestres, dintre marcs de cal blanca, rombegen les esteses cavalleres grises dels clavelliners florits de sang presa. En l'estable remuga la becada i l'aviram escampa la palla pels volts de l'era. Darrere la casa puja la muntanya vers l'infinit, una muntanya flairosa qual carena s'aguarneix d'una punta retallada en negre sobre fons d'or a l'hora de la posta. D'enllà, altres muntanyes verdegen i blavegen. Quiscunes, les més llunyanes, la testa blanca
perduda entre les brumes, i entorn meu, els penyals grisos entre els que sento dia i nit la remor de cascades invisibles m'adonen una impressió de fortalesa aconhortadora. Entre aqueixes roques jo hi cullo les herbes d'olor que perfumen agradosament ma cambra, ja tota olorosa dels enfilalls de pomes de la collita del darrer hivern. I aquelles herbetes tenen per a mi sentors més grates i penetrants que aquelles atzusenes qual rígida campana blanca, flor única de la tija, pren aires displicents i senyorils tot entorn de la terrassa de ma casa de la vila. Oh, la bona olor de les humils herbetes qui no em deixa enyorar mos poms d'essències rares taponats d'argent i cristall fi. Fins de branques de boix he enramat ma cambra, n'hi tinc posat un gran ramell barrejat d'escardots daurats i blaus i de palmes de falgueres, entre les dues finestres. Cada matí me desperta el xerroteig dels ocells en els vells lladoners del barri i del llit estant, els meus ulls, ben badats, ja les esperen amb delit les aovades color de rosa que em parlen d'esperança. Full 3. He sortit en una matinada plena de transparències opalines, un gran got de llet perfumada al cos i disposta a fer una de mes llargues passejades. Ja la començo a conèixer la muntanya on per tot arreu canten els ocells i remoregen les aigües. I descobreixo cada dia noves belleses. Ara una font gemada sota un toll de falsies d'una delicadesa de somni. Ara una grossa mata de jardons enjoiada de robins. Més enllà, una timba comblada d'eures i ridoltes en qual fons invisible s'hi sent cantar un torrentó. Pujant vers els turons propers, he trobat runes adorablement poètiques on nien les rates pinyades i els mussols, i damunt de les columnetes decapitades d'una ermita de pur estil romànic he vist passejar-s'hi mandrosament uns grans llangardaixos d'un verd admirable. Més a nit, l'Ujaio va dir-me que ell sabia un raconet d'aquelles encontrades que m'havia de plaure més que cap altra. Hi trobarà d'aquelles flors bonicoies que tant li agraden i, a més, una mena d'animalets que no se'n veuen enlloc més de per aquí. Talment semblen fets de les pedretes, com aquelles que duen les senyores de vila a les orelles. Camí dels boixos, avall, fins l'alzina esbarlada, après, brosta endins cap a la dreta i a l'altra banda dels roquís de l'Aligot ja hi veurà la miranda dels Tres Pins. I un cop allí, 4 gambadetes a la davallada i és el clot on comença el finell. I hem pres la caminada, sola com sempre, sense voler companyia que em privi d'aquesta santa i gaia llibertat d'ara. Els boixos són més alts que jo i viuen en amorosa companyia amb el lligabosc, els arbossos i les ridoltes. Mai he vist enlloc esbarzers més alts i més frondosos. Llurs branques florides de rosa pàl·lid cauen protectores sobre les mates i les clemàtides. Les alzines velles duen espesses vestidures d'heures i a l'acabar el camí fressat, el gran arbre esbarlat per un llamp, en l'aire encara la vida amb fullatges potents. La molsa que petja en mos peus, ja enfortits al contacte d'aquesta vivificadora natura, és més suau i tova que la pell blanca del peu de mon llit de la ciutat. El cant dels ocells acompanya ma caminada un xic temerària, més jo, aquí dalt, no tinc por de res. Tot m'hi sembla bo i honrat, car l'ànima meva va assolint la pau dels grans cims. Sento en mes venes córrer de l'arada la sang i mes mans de seda
com diuen els de la Masia, se van emmorenint mentre es rebenen amb esgaltes i amb mos llavis els colors de la salut. Les pujades al mas, de retorn de mos viatges d'exploració per la muntanya, me són de dia en dia menys fatigoses, car sóc sempre a l'aire lliure, de sota el cel i les solellades que dauren ma pell i envermellegen la meva sang. Oblido lo que he sofert allà baix en la plana extesa a mos peus com una mar immensa d'ones policromades que van perdint-se en les indecises blavors dels horitzons i em sento presa d'una indulgència infinita envers totes les misèries dels homes que tan petits i inofensius m'assemblen vistos de si dalt. Full 4. Fa vora una hora que vaig davallant de la muntanya sense haver vist ànima viventa. He tombat el roquís de l'Aligot, que talment sembla una torre sarraïna enrunada, amb els peus dintre un tou de fullam, i d'allí estant he vist a mos peus verdejar com esmaragdes imperials per damunt les games verdes la copa de 3 pins bessons. Avall encara, avall, fressant-me camí per allà on sols passen els ramats amb el jaiol i els rabadans, i ventós m'he trobat en una admirable petita Miranda, avançant com un balcó de castell ombrejada pels pins. Me sorprèn, ans qualque altra cosa, una gran fressa d'aigua. És la cascada del Finell, que descabdella, invisible a mos ulls, l'escolament puríssim de les congestes foses. Al peu de la Miranda, donant-se les mans, corren encara fins a l'infinit muntanyes i més muntanyes, i a vol d'ocell, encaixonada en un cèrcol de verdós, me somriu una petita vall tapissada de verd tendre i voltada d'albergs fins i gràcils que es vinclen amb caients de damiseles vilatanes. D'aquí on soc, ne veig brillar suaument l'argent dels fullatges que el vent del matí agita i l'esmortuïda plata dels trocs tacats de negre. L'herba del petit prat m'apart d'aquí estant alta, alta i suau com una cabellera sembrada de flors. Em prenc de nou la davallada, el cor batent, apartant les garlandes de ridolta, quan les estrelletes blanques i rodones ponzelles me recorden la flor de les núvies que ha de guarnir mos cabells, l'hivern proper, quan mon promès torni d'Anglaterra. Les branques de morera que esfilagar-se'n ma túnica d'allí no em fan pas tornar enrere, i aviat he arribat al llindar de la petita vall que hi sembla un parterre florit. Les margarides hi són grosses com el palmell de la mà i a part que em guaitin curiosament amb un ull d'or voltat de raigs de neu. M'he deturat extasiada sota un gros avellaner abans d'atrevir-me a entrar en aquella herba florida, alta, tan alta que m'arriba al genoll i és suau com una cabellera. D'aquí on soc sembla ruixada de brillants, car el sol tot just hi entra ara, a fondre la rosada matinal, i un arc de Sant Martí esporneix en cada bri d'herba. Margarides immenses, blanques i grogues, com hi floreixen a ple llurs petits sols de neu i d'or per damunt de les roselles, de les oserdes apomallades de rosa, dels fencs emporprats, de les sàlvies i espígols morats, dels botons d'or i dels clavellets de carmí esblaimat. Totes les flors neixen i es mostiguegen allí en pau, a la planta mare, sense que una mà cruel les arrenqui de llur tija. Oh, ditxoses! A la fi m'arrisco a travessar l'herba suau, cuidant de no malmetre les flors, car una remor d'aigua m'atrau darrere la cortina dels àlbers. És el Finell qui de cascata ha esdevingut allí riera alegre, qui dansa valls escumejant damunt de les arrodonides pedres. Els grans freixers, que han sigut tallats anys enrere,
Rebroten l'arrel en l'aigua cristal·lina i entre aquelles arrels brunes i aquells tanys d'un verd tendre hi juguen bandades de petites truites cuejantes i s'enlairen els elegants joncs d'aigua i les saboneres, quals ombrel·les de flors rosades els espiadimonis enjoien de robins, de safirs i d'esmaragdes. Seguint la ribera, he trobat grans mates de glodiols i d'altres flors grogues, blaves i rosades, quals noms ignoro. I sorpresa, banyant-se petita planta entre els creixens, descobreixo l'adorable i poètica flor de les riberes nòrdiques, la d'un blau de cel pur botonat d'una engroneta d'or, amb son fullatge envellutat i ses rastelleres de punzelletes color de rosa. És el Bergismeinich de les Gretchens enamorades, les de les trenes d'or i dels ulls de flor de lli. Són, sens dubte, filles d'una llavor que qualque ocell haurà dut d'enllà d'aquells horitzons de nacre per a deixar-la caure en la poètica vall. Més, què són aquelles floretes desconegudes que hi brillen gronxant-se en els verins d'herba? Tenen reflexes de turqueses, de safirs i d'esmaragdes. M'atanso i llenço un crit de sorpresa. No són flors, no. Són les bestioletes de pedreria de què em parlava el bon Jaio. Oh, quin tresor! Oh, natura, natura fecunda i admirable mare, obra divina! Oh, Senyor omnipotent, que heu posat al cel milionades d'astres per aclarir les nits i en l'herba les cuques de Sant Joan, estrelletes terrassanes de la fosca. Beneït siau! Aneu, aneu, tristos aparadors dels orfebres de la vila. Mai tindreu als meus ulls l'encís d'aquestes joies viventes que la natura ha sembrat vora l'aigua, entre les flors, amb ales per a volar. N'hi ha cents, a mils de bestioletes d'aquelles. Unes són d'un blau admirable, lluminós, tot cobert d'una lleu polsina d'argent. Altres són talment del verd de les esmaragdes, més els seus reflexes són menys durs que els de la pedra preciosa. Són més amables i maniacs els ulls. Quiscunes semblen uns petits escuts d'armes, barrats d'èben i porpra, de negre i or, de color de taronja jaspiat de bru. N'hi ha que són verdaders bocins de plata o d'or. Aquí trobo una estesa de granets de coral que saben volar. Més lluny, unes cuques verdes, hermosíssimes, lleument envellutades, que duen en cada anella de llur cos, que a l'avançar per l'escorça dels àlbers desplega una bonica estrella de turqueses i topacis. Altres són brunes com la borra caputxina, anellades de porpra i d'ocre. I per damunt d'aquest pi de Déu d'animalets preciosos van, com flors alades, les abelles d'or i els vols frasejants dels borinots i les papallones policromades, fantàstiques paràboles de l'aire. Negres, blanques, color de sofre o groc de taronja, blaves com flor de lli, morades com viola boscana, unes senyorejant llurs grans ales pintades com vestit de magnat xinès, altres, totes menudes i modestes, lleugeres, enjogassades, besant una corola en cada repòs d'ales. Un gran concert d'ocells se sent en aquell paradís on no hi ha altre rastre de petjada humana que la meva, plena d'aquell respectuós encantament que me'n suggereix el temple sant. Full 5. D'un gros englantiner, quals flors rosades m'envien suaus olors d'aubercoc, s'ha alçat una tortra. Segueixo el vol de son plomatge ros. Se'n va muntanya amunt, amunt, vers els grans turons. I alçant els ulls, sota els 3 pins bessons de la Miranda, veig una taqueta roja i un braç blau qui me saluda. És el Jaio,
lo bon jaio fidel i protector, qui segueix mos passos de lluny, com sempre, car per ell sóc encara la nina malaltissa que cal cuidar i vigilar. Ell és el pare de la dona qui va nodrir-me amb la llet de sospits de sanitosa muntanyenca i el vell me mira i guarda com una cosa preciosa, trencadissa, com una seda de tranyina. D'allí estant, sento que em demana si allò em plau, si estic contenta i endevino sa bona rialleta de desdentegat en el ressò de ses paraules portades al lluny pels tornaveus de la muntanya. Jo no sé com respondre-li. El cor m'abat del més pur dels entusiasmes i no se m'acut més congés que he vist fent al teatre, a les comediantes i a les ballarines. Allí em semblava grotesc, altament ridícul. Aquí m'apar grandiloqüent. He clos la punta de mos dits damunt mos llavis i he extès els braços vers el cel, enlairant un bes. Un gran bes d'amor i de respecte endreçat al Creador, al cel, a la muntanya, al bon pell, a la natura tota. I l'avi sembla posseït d'una alegria frenètica, car se'l tironeja com un brivall tirant en l'aire la barretina. Full 6. Gairebé cada dia he baixat al meu petit paradís del quin no he gosat collir una flor ni endur-me'n un insecte. Ja el conec pam a pam, herba per herba, fullatge per fullatge. I porto la feina, i la feina resta sense fer. M'hi enduc llibres, i allí no sé llegir altres planes que les divinament belles i eloqüents de cada bri d'herba, de cada corola, de cada reflecte de lluciola, de cada vol de papalló. Allí prego, penso, oblido, espero i em sento renéixer a la salut, a la pau, a l'amor, a la vida. Full 7. Ha plogut molt i molts dies seguits i no m'han deixat sortir del mas fins que tornin a brillar el sol i a secar-se les molses. Estic trista i enyorada de ma petita vall, de mes flors i mes bestioles. També enyoro el bon jaio i ses ingènues rondalles de la Vallúria, que ara és a la plana. L'avi, amb l'hereu, fa uns quants dies, a seguir mercats. La meva dida feineja per la casa i fa formatges de llet, molts formatges per enviar a la vila. Els Mossos, quan són a Soplur, parlen entre ells de coses que no m'interessen, dels ramats que pujaran los amos, de festeigs i casoris, del cacic del poble, de quintes, dels primers treballs que fan els enginyers per a muntar una fàbrica al peu de la muntanya, aprofitant la força de les aigües. D'aqueixa fàbrica que ha d'enriquir l'encontrada quan ne parla, Déu meu, aquesta gent. També expliquen coses del secretari i del canvi del vicari que han fet rector de no sé on. Què sé jo? Jo els escolto distreta mentre penso en mon prat florit. Passen dies i més dies i quan ha tornat a lluir el sol i s'han assecat les molses, tinc la mala sort de girar-me un peu al baixar l'escala. I altra vegada em sento presonera per un parell de setmanes, segons ha innovat el pastor qui m'ha embenat el peu dintre un tou d'herbes oloroses. Les matinades i els cap al tard són devingut frescos i ma túnica d'allí és ara de llana tova. Les postes, a mitja tarda, prenen vells tons més calents i més vibrants. En els lledoners les boletes s'engreixen i en les grans figueres i en la parra del porxo de ponent comencen a gonflar-se i a blavejar figues i raïms. De tant en tant passa el vol d'una fulla seca i els castells de núvols que s'aixequen enllà, vers les llunyanies blaves i misterioses, prenen aires ferèstecs i contorns amenaçadors amb llurs games grises. Penso greument que en el petit prat
Les bestioletes de pedreria aviat no es podran gronxar en els verins d'herba, que l'englantiner haurà desfullat per a guarnir-se de baies de porpra, que es mostiran les flors totes i que els papallons hauran ja, tal volta, soterrat llurs larves per la vinenta primavera. Full buit. A la fi puc caminar sense fatiga. Ja va valenta la filleta, com diu lo jaio que ha tornat del pla amb l'hereu, voltat d'un gran ramat de xais que velen nit i dia enyorant les mares. Demà, si fa bon sol, baixaré al meu paradís. S'acosta per a mi l'hora del retorn a la gran vila i vull endur-me'n qualques plantes per a mon jardí ciutadà. Amb elles parlaré d'aquestes sanes ventures. Full nou. Oh, tristesa i desconhort, què és fet de ta santa poesia o natura? Qui t'ha robat tas gales i tos tresors, mon prat bonic, paradís de flors, d'ocells i bestioles de perdreria? Qui és el boixí que ha segat l'herba verda i alta, suau com una cavallera? Qui us ha exilat per sempre, ausells cantaires, mos amics consoladors? Qui ha interbolit i empresonat tas aigües pures i gemades, o riera alegre i lliure? Qui vos ha abatut en terra, àlbers de plata? Qui ha destruït desapietadament aquell paradís amable per aixecar-hi odiosos munts de sorra i de maons i pedres? On són les grans margarides que em guaitaven amoroses amb llur ull d'or voltat de raigs de neu? A on les perfumades garlandes de lligabosc i de ridolta, les vidaules i els espígols? A on la gentil no m'oblidis que creixien en l'aigua pura, els glodiols amb llur grans espigues florides de seda rosa, els joncs d'aigua, les ombreles oloroses de les saboneres? Ah, no! No és pas el primer anunci de tardor que us ha devastat, car la tardor és generosa de colors, de perfums i de maduritats. Ella canvia la plata en or i l'or en porpres precioses. Ella dona un gra de coral o d'ametista per cada pètal que el vent s'endú. I ella deixa, com fa de bondadosa, l'esperança de noves primaveres llamades en les fecondes saves adormides. Oh, tristesa, tristesa! Qui ha destruït aquest rient racó de natura? És l'home, és el rei de la creació. Heu escoltat Natura de Carme Karr.